Hola a tots i a totes. Avui, a Clickmania.tv, a l'espai Namasté, tractarem el tapping. Comencem! Molt bé, doncs ja tenim aquí a Carme Sabater. Carme, benvinguda a Clickmania.tv. Avui tractarem el tapping. Explica'm-nos què és això del tapping. El tapping és una tècnica d'alliberació emocional. A veure, és com una espècie d'acupuntura emocional. Treballem les emocions a través d'uns punts que són meridianos d'acupuntura, fent-hi uns tocs en estos punts. I això què fas? Ho has d'aplicar tu o cadascú s'ho pot fer? Com funciona el tapping? Bueno, normalment, clar, ho apliquem a la consulta, el professional del tapping és el que ho aplica, però és una tècnica que és molt fàcil d'aprendre i molt fàcil d'autoaplicar-se. Vale. Sí, bueno, afegeix, si vols dir alguna cosa més. És que me venen un munt de dubtes, però tu ets experta, ves parlant i ja anirem preguntant. No, és això, que és agafar, està comprovat que les emocions d'alguna manera afecten molt directament a la nostra part física. Llavors el que fem és treballar els problemes físics a partir de la vessant emocional. Vull dir, quan ens passa qualsevol cosa, genera un pensament. Este pensament genera una emoció, aquesta emoció genera una sensació física. A partir d'aquí és on treballem en el tapping, a partir d'esta emoció o d'esta sensació. Fins que aconseguim reequilibrar d'alguna manera este desequilibri energètic. Desapareix el desequilibri, desapareix el problema. Molt bé, i jo, per exemple, que no he sentit mai a parlar del tapping, no sé com funciona, com sé els punts que m'he de treballar? Tu m'ho podries explicar a mi? Sempre són els mateixos punts, indiferentment del problema que tingues? Com funciona? Sí, hi ha 13 punts, són els 13 punts que es treballen, són punts molt accessibles, molt fàcils de treballar, i és una tècnica que s'ha de fer un curs, evidentment, per poder-la aprendre, però que quan se vol fer en el curs se pot autoaplicar. Hi ha 5 punts a la cara. Me'ls pots ensenyar, els punts de la cara? Me'ls pots indicar? Sí. El punt número 1 és este, al costat de l'ull, baix del nas, a la barbeta, després passem a l'os de la clavícula, hi ha un altre punt baix del braç i el resto de punts estan a la mà. Vale. Què més? Llavors se treballa, són uns meridianos d'acupuntura que són els que treballem, però en lloc de treballar-ho com se treballa l'acupuntura en agulles o en moxa, que també sol treballar, se treballa fent uns tocs. Vull dir, senzillament el que es fa és fer uns tocs damunt del punt i estimules el punt aquell, al mateix moment que tu estàs centrat en el que és el problema. Com que tu estàs centrat en el problema, el que genera dins de la teua persona és un desequilibri, d'alguna manera, un malestar, una emoció. Treballant això, el que vas treballant-ho fins que tu aconsegueixes equilibrar aquell desequilibri. Quan ja et sents bé, vol dir que el problema està desfet. I més o menys quan tarda en fer efecte el tapping? Poden ser minuts, pots necessitar 2 o 3 sessions, una sessió pot durar 1 hora i mitja, inclús 2 hores. Moltes vegades una sessió és suficient i de vegades se n'ha de fer alguna més. També hi ha altres coses que les fas un quart d'hora i han desaparegut. I quin és l'origen del tapping? D'on surt l'estudi que demostra que això és efectiu? El tapping va començar als Estats Units de la mà del doctor Callahan, que és era un psicòleg clínic. Tenia una pacient que des de molt menuda tenia una fòbia però espectacular a l'aigua. Vull dir, ella no podia veure el mar, no podia veure una piscina, no podia veure un llac, perquè li agafaven dolor d'estómac, marejos, tremolos. I este senyor treballava moltes tècniques, van aplicant-li tot el que sabia i va arribar un dia que va dir, a veure, provem una altra cosa. Li van fer uns tocs al tercer punt, que és baix de l'ull, mentre que anava evocant records de l'aigua, del mar, del que sigui, i va notar com ella li anava baixant l'angoixa, li anava baixant l'estrès, li anava baixant les males sensacions, fins que va aconseguir sortir a fora al jardí, que hi havia un llac, i apropar-se a l'aigua sense que li generés cap classe de rebuig, com si diguéssim. Només tocant-li el punt d'aquí? Senzillament ell va treballar aquest punt. Després va sortir un deixeble seu,
un senyor que era enginyer, que es diu Cary Graig, que és el que va acabar de refer, com si diguéssim, de coordinar el resto dels punts, i és el que ens va donar a conèixer la tècnica tal com ara l'estem treballant. Hi ha diverses escoles, però totes són a partir d'este. El que passa que cada un que l'ha agafat li ha ficat el seu toc i li ha ficat el seu nom, però en realitat la base és esta i és molt senzill. Vull dir, el que t'explique que és molt complicat, a veure, ho està dient perquè, clar, d'alguna manera pots voler donar més importància a el que té. És que el difícil d'entendre d'esta tècnica és que és molt senzilla. És molt senzilla, jo tinc moltes ganes de veure-la. Me la pots ensenyar, com pots fer-te tu o explicar-me a mi mateixa com fer-me-ho i ensenyar als nostres espectadors com funciona el tapping, perquè bueno, sí que he entès que hi ha uns punts que s'han d'anar tocant, però m'agradaria veure com una sessió completa, molt ràpidament. Pot ser, Carme? A veure, el primer que es fa quan comences una sessió és, buscar quin és el problema. D'acord? Vull dir, una persona ve, doncs jo tinc fòbia a les aranyes, per exemple, és un exemple, no? Molt bé. Imagina't una aranya. O sigui, què et fa pensar tu quan penses una aranya? Com te sents? Ui, doncs jo me poso així, me poso nerviosa, m'agafa angoixa... Va, d'acord. Este nivell d'angoixa que tu sents, si me'l poguessis valorar 0, gens d'angoixa, 10, màxima angoixa, en quin punt la situaríem? Doncs jo te diria que un 9, d'acord? Vinga, una vegada fet això, ja comences a treballar. Me fan temor les aranyes, o m'angoixen les aranyes, o no suporto les aranyes. Tu, dient esta frase, que és el que tu realment te fa, i visualitzant una aranya, però que no te l'ensenyen senzillament, i penses, comences a fer els tocs, me fan temor les aranyes, no suporto les aranyes, tinc pànic a les aranyes, i vas fent tota la volta. La volta a tots els punts que m'ho has explicat, hasta la mà, no? Hasta la mà. Arribes al tercer punt, fas uns exercicis en els ulls, que és amunt, avall, amunt, a la dreta, a l'esquerra, a la dreta, a l'esquerra, gir complet a l'esquerra, gir complet a la dreta. Això es fa per activar els dos hemisferis cerebrals, per mantenir l'activitat cerebral de les dues parts. I tornes a fer altra vegada la mateixa volta. Tinc pànic a les aranyes, tinc pànic a les aranyes, tinc pànic a les aranyes. Quan acabes de fer tot el recorregut, li dius a la persona, pensa en una aranya, imagina't quina sensació tens. Ostres, doncs, hi penso, però com a que tinc menys angoixa, estic més tranquil·la, d'acord, tornem a fer el mateix, i tornes a fer el mateix. O a la millor, d'alguna manera, a la persona aquella li ve un fil, no?, que nosaltres diem. Què és un fil? És quan tu estàs dient, tinc fòbia a les aranyes, tinc fòbia a les aranyes, és que, ostres, és que quan era menuda, a tal puesto me va caure una aranya damunt. Ostres, és que me va caure una aranya damunt, és que me va caure una aranya damunt, és que me va caure... O sigui, vas treballant el que a la persona li va venint i vas valorant com li va baixant el nivell d'estrès. Que podria ser que en una sessió no li baixés, perquè ara jo m'imagino, per exemple, jo tinc molta fòbia als dragons, no? Doncs m'he imaginat que em vaig fent això, clar, jo no m'he fet la sessió, però ara imagina que jo penso en un dragó i que segueixo tenint aquella angoixa, no? Què passa? Hem de tornar a fer una sessió un altre dia o he de fer una sessió més llarga? Segurament que no necessitaries ni una sessió per a aquesta fòbia. Hi ha temes que són més complicats, temes més emocionals, temes més d'un altre nivell. Més profuns a nivell emocional, vols dir, no? A nivell emocional, o temes de dols, o temes de conflictes familiars importants. Hi ha temes que són com a molt més, que es necessita molt més treball, no? Però en aquest tipus de fòbies, generalment, és que no arribes ni a una sessió per poder superar això. Pues apunta't que quan tanquéssim connexió m'ho provo, ¿vale? Pues molt bé, Carme, vols afegir alguna cosa més respecte al tapping? No, senzillament que la gent s'animi a provar-ho, que sàpiguen que existeix una tècnica que ens ajuda a superar qualsevol conflicte que tinguéssim, qualsevol problema que poguéssim tindre, qualsevol cosa que ens genera una angoixa o un patiment. A veure, el dolor és inevitable, això ho sabem. Hi ha una cosa, una situació et provoca un dolor. El patiment que comporta, que ve detrás, és opcional. Vull dir, nosaltres podem escollir treure-me'l o no. Treus el patiment, treus el problema. És fàcil. Si hi ha algú que ens està veient que es vol fer una sessió de tapping, què ha de fer? On ha de vindre?
Bueno, estem a Jesús, a l'Espai Namaste, i l'únic que han de fer és entrar o dins la web o enviar un correu electrònic, trucar per telèfon i ja està. Pues si mos vols dir quina és la pàgina web? La web és carmesabater.com, el correu electrònic és carmesabater@msn.com i el telèfon és el 637 048 781. I crec recordar que també teniu una pàgina al Facebook que potser la gent per consultar-los és més ràpid i més fàcil. És Centre Namaste, Espai Namaste. Si voleu conèixer una mica més del tapping o de les diferents tècniques de creixement personal que fa Carme, entreu senzillament a la pàgina Espai Namaste del Facebook. Inclús allí podeu consultar preus, podeu consultar horaris i vos entendrà molt amablement i vos explicarà el que necessiteu saber. Carme, alguna coseta més? No, moltes gràcies per tot i fins la propera vegada. Moltes gràcies a tu i també a tots vosaltres. Fins la pròxima.